vam pintar els passos de vianants abans de les eleccions i després ja sembla que ja ens n'hem oblidat. Per tant, hi ha passos de vianants que és molt convenient que es pintin perquè no es veuen i fa patir i hi ha accidents i, per tant, demanem que això és un dels serveis bàsics que ha de fer la ciutat i que els passos de vianants han d'estar ben pintats i ben senyalitzats. Passos de vianants, el que fem, tenim un pla, per, els tenim identificats, vostè sap que tenim un programa informàtic que és el GIS, que on te posem quan anem actualitzant, quan anem pintant i anem repintant els passos de vianants i per tant tenim aquesta informació actualitzada, intentem anar fent un programa de repintatge. Si en detecten algun, quan diu que passegen per Olot, doncs en detecten algun, si poden fer una, no, dic, si poden fer una foto, me l'envien. Si passejo, és a dir, si en detecta algun que està molt malament, segurament podrem actuar més ràpid, perquè nosaltres evidentment també ens passegem per Olot, però no els veiem tots els passos de vianants. Aleshores, si en detecta algun que no està en condicions, si ens ho fa saber, doncs també el tindrem identificat i podrem actuar més ràpidament. D'acord? Però ja tenim, i ara per exemple farem una actuació, que és la pròxima que farem, a la zona de, entre l'escola del Pla de Dalt, de carretera de Ridaura, estic parlant de l'escola del Pla de Dalt, fins a l'Illes Garrotxa, on farem un repintatge d'alguns passos de vianants que han detectat que tenen molt poca visibilitat i a més els acompanyarem d'unes bandes reductores de velocitat per millorar alguns excessos de velocitat que tenim detectats a la zona.